El següent punt de reflexió que ens proposa el sínode és el tema del diàleg a l'Església i a la societat. A vegades ens costa a les nostres comunitats, a les nostres parròquies, establir àmbits de diàleg. Ens sembla que potser la decisió sempre està als mossens o als bisbes o als diferents consells i no és així. De fet, el sínode ens ajuda a veure que tots hem de tindre un àmbit de participació. El sínode és un àmbit de participació que ens ajuda al diàleg. Aquest treball que us convidem a fer és un àmbit de participació que ens ajuda al diàleg. Llavors, reflexioneu, a la vostra parròquia, a la vostra comunitat, teniu aquests àmbits i feu consells tot sovint, és fàcil arribar a poder parlar entre tots les coses que ens impliquen a tots, hi ha espais de diàleg també per la gent que no formen part de la parròquia, fem sentir la seva veu d'alguna manera. Tot això és molt important perquè no només hem de dialogar dins de l'Església, sinó que també hem de dialogar amb la societat. I potser a vegades ho vetllem molt de cara endintre, tot i que potser sempre és millorable, i també necessitem dialogar amb la societat. Quines iniciatives podríem fer tots plegats per a que dintre de l'Església i també amb la societat hi hagués un diàleg més fluid i tots plegats féssim sentir la nostra veu?